Vaja, m'he dormit i m'he oblidat la meva motxilla. Ei, noies, què és això? Què? Sou Barbies un altre cop? Ei, nois! És un error. Els nostres pensaments s'han materialitzat. És que els de la DUG no ens poden veure. Nois, finalment han decorat l'escola. Per fi apareix l'ànim de Cap d'Any. No m'agrada el decorat. Trauré aquesta garlanda. Marúcia, estàs una mica boja o què? Tot s'ha de decorar per any nou. Continuem. Marúcia! D'acord, la trauré a la pausa. Tinc una suggerència. Anem al centre després de classe. Tinc moltes ganes d'anar a patinar sobre gel. Vull anar a la roda d'observació. No aniré a patinar sobre gel. No sé patinar. Júlia, t'ensenyarem. És fàcil. Com patinar amb rodets. Art, ho has escoltat? Volen anar a patinar. Quina pena, no saben ni caminar en talons. És veritat, no patinaran. Els nois estan gelosos. Com no els emportem amb nosaltres, vinga, no els necessitem. En coneixerem d'altres. Anem a classe. Però vinga, va, no em feu riure. Art, anem al lavabo, hem de parlar. Nois, calma. Si voleu, també podeu anar-hi. Però no amb nosaltres. Més encara després d'ahir. No us perdonarem. Escolteu, aneu a classe, estem cansats de vosaltres. Mireu-los, estan tan nerviosos? Hem d'estudiar i serem més intel·ligents que els de la 9A. Per primera vegada, estic cansada de treure males notes als exàmens. Fet, nois, estudiarem. Patrick, mira això. Ostres, no m'ho puc creure. Nois, podríeu callar, sisplau? Estic escrivint, sabeu? De debò, nois, feu anar els telèfons al lavabo. Jana, no ho entens, mira això. Què passa? Aquestes noies són del 9A? I els nois també, els vostres nòvios. No ho entenc. En Misha al costat de la Gigi? El meu Sirisa al costat de la Diana? No ho entenc. És el meu Grisha? Marúcia, mira! Què? En Grisha agafant la Júlia? Suficient. I ara què, us barallareu a la sortida? Esclar que sí! Ho veieu, noies? Heu d'escollir entre nòvios o estudiar. Sí, mentre feu els deures, els vostres nòvios estan passejant amb les de la 9A. No caminaran aviat. Ens veiem amb els de la 9A a la pausa. Sí. I després de classe ens trobem amb ells. I estic d'acord, Jana. També hem de parlar amb ells. Noies, és horrible. Si em trobo amb en Grisha, Misha i Sirisa, els hi diré, no intenteu venir amb nosaltres. Això és un embolic. Sí, estan sortint amb noies del DUG i ens venen a buscar nosaltres. Noies, m'he adonat d'una cosa. Tothom ens està venint a buscar últimament. Suficient. Vull que vingui l'estiu. Us en recordeu lo guai que era? El sol, el mar, la platja... Júlia, em refereixo a altres coses. Quines coses, Diana? Us en recordeu de la meva fada padrina? Com em va transformar en una Barbie? I com us va transformar en Barbies a vosaltres també? I els nois es van transformar en Kens. I ara són tan dolents? Quan en Kep era en Ken, no presumia tant. Vinga, noies, sempre esteu parlant dels nois. D'altra banda, va estar prou bé ser una Barbie. Ai, sí. Sí. Art, creus que guanyarem en Misha, Grisha i en Sirisa? I tant que sí, en Kep vindrà amb nosaltres, se'n penediran del seu comportament. Oh no! Ens hem transformat en Barbies? Tothom se'n riurà de nosaltres! Oh no! A l'escola no! Noies, què podem fer? Hem d'arreglar-nos el maquillatge ara! Tinc 2 esponges de maquillatge! Oh, Diana, jo tinc ombra d'ulls! Noies, jo tinc una brotxa! És genial que siguem Barbies, però per què de forma tan inesperada? Si els de la DUG ens veuen, se'n riuran de nosaltres! Noies, us imagineu? Els nois estan tornant del lavabo ara. Què passarà? És horrible. Oh, noies, tinc una idea. Podem dir que no som nosaltres, sinó unes estudiants noves. Esclar, noies, no ens creuran. Diana, sí, arregla'm el maquillatge. Ara. I el meu també. Júlia, deixa'm maquillar-te. Veniu aquí. Art, hem d'anar a classe per dir-li a les noies que avui guanyarem aquests. Art, on ets? Sí, ho farem. Ostres, però què és això? Oh, Dima, ets en Ken? Jo? I tu?
Ostres, sóc un Ken? Un Ken d'any nou? Merda, jo també ho sóc. Dima, així no guanyarem aquests nois, eh? Sí, jo no puc sortir així al carrer, tampoc. Doncs mira, anem a parlar amb la Diana, perquè l'única que pot arreglar això és la fada padrina. Sí, un altre cop amb aquests cabells. Vaja, m'he dormit i m'he oblidat la meva motxilla. Ei, noies, què és això? Què? Sou Barbies un altre cop? Ei, nois! Ei, nois! Ei, nois! És un error! Els nostres pensaments s'han materialitzat. És que els de la DUG no ens poden veure. Demà, quan ens llevem, serà tot com era abans. Heu de tenir més paciència. Oh no, els de la DUG no ens han de veure. Es riuran de nosaltres i ens guanyaran. Dima, hem de trobar una ruta d'escap del col·legi. Oh, i ara què? Massa tard. Ei, no va, vinga va, obriu la porta. Què? Per què fas tant de soroll? No pots estar callat? Perquè no em deixen entrar. Oh, Dana, com és que t'has pintat els llavis? Perquè sóc una Barbie. És en què? El què? Nois, deixeu-lo entrar. Uau, però què és això? Què, tens molta sort d'arribar tard. Ha passat alguna horrible. L'Art i jo estàvem parlant al lavabo i de cop i volta, pam, som Kens. Més bé som els Kens del nou any. Per cert, on heu comprat aquests barrets? M'agraden. Què? Han aparegut sols. I amb llumetes. Què? Ha estat superràpid. Estàvem assegudes parlant sobre l'estiu passat, quan érem Barbies. I de cop ens hem transformat en Barbies. Aquesta és la història real. Alguna té un pintallavis rosa? Barbidiana, te'n busco un. Nois, és genial ser Barbies o Kens un altre cop, però mireu, falta un minut pel descans. La DUG us veurà. Oh no, què podem fer? Art, què fem? No ho sé, ens haurien d'amagar. Els tallaré a tires, pels nostres nois. I estic d'acord, tots per un i un per tots. Naies, anem amb vosaltres. No ho entenc, s'estan amagant de nosaltres. Obriu la porta, ara! Obriu la porta! Què faig? Trencaran la porta, eh? Què? Aguanta! Oh no! Se'n riuran de nosaltres! Esteu molt nerviosos. Per què no ens deixeu entrar? És el pany, que estava espatllat. Ni em parlis de panys espatllats. Qui són aquests? Aquests, doncs són la 9A. Tinc les finestres, els llibres, les parets... Què és això? És una broma? On són? Qui són aquells pallassos d'allà? Qui són aquestes noies roses? I per què dormen? Hola, nois, què tal? Soc l'Art. Sou nous? Encara no us havia vist. La noia guapa del cabell rosa? No us recorda algú? Espereu! És una còpia de la Gigi. Sí, és la Gigi. I jo em dic Oksana. Encantada de conèixer-te. Oh, Júlia, t'has tornat rossa. Vols agradar-li al Grisha? Espereu, noies, us ho explicaré tot. Sí, la Diana us ho explicarà tot. Calmeu-vos, si us plau. Mireu-los, quin camuflatge. Si penseu que no us pagaran, esteu molt equivocats. Hem vist els nostres nois a les fotos. Amb vosaltres, agrupadets. Ho hem vist en Patrick i jo. Bé, DUG, espereu. Ken, per què us esteu amagant les cares? Mostreu-les, vinga. Hola. Avui som Kens. Mira, Patrick, Kens. Nois, ja veig. Aquí viuen Kens i Barbies. Sí, viuen aquí. Qui són aquests nans? Avui som Kens, però demà serem normals. M'agradeu tal i com sou. Nois, vull protegir els meus amics. Això no és un joc. Realment s'han convertit en Barbies i Kens. Sí, som Barbies i Kens. Ha estat un accident. Recordeu quan ens transformàvem? És culpa de la fada padrina de la Diana. Expliquen històries sobre una fada padrina. Creuen en les històries. No ens creieu? Oh no! On hem arribat? No volíeu transformar-vos en Barbies? Nois, seureu a casa meva sota el brillant arbre de Nadal. Marúcia, no té gràcia. Deixeu-nos en pau amb els vostres Grisha, Misha i Sirisa. Ens venen a buscar. Volíem explicar-ho durant la pausa, que estem fent això. Què vols dir tu ara? No necessitem els vostres Misha, Grisha i Sirisa. Som Barbies, els nostres nois són Kens. Sí, som Kens. Jingle bells, jingle bells, jingle... Diana, m'he oblidat de dir-te una Què cosa. passa? Què? M'he trobat a la Dana i també s'ha convertit en Barbie. Què? La Dana és una Barbie? Oh, Diana! Nois, heu vist això?
La Dana també està embruixada! Quina escola! En Harry Potter no hi té res a fer. Nois, volem felicitar-vos per l'any nou. Subscriviu-vos al canal. Toqueu la campaneta. Així no us perdreu cap vídeo. Adéu a tothom! Adéu a tothom! Adéu a tothom! Els nois estan gelosos. No ens els emportarem amb nosaltres. Vinga, no els necessitem. TUG, espereu! Kens, per què ens mentiu i no us aixequeu? Noies, està molt bé ser una Barbie, però per què de manera tan inesperada? Si els de la DUG ens veuen, ells ens... Quina sort de que t'hagis dormit. Ha passat algo horrible. L'Art i jo al lavabo... Què? Què puc fer? Trencaran la porta. Deixeu-nos en pau amb els vostres Misha, Grisha i Sirisa. No ens agraden gens.